I després no us en recordareu qui juga. Poseu-vos allà al puesto, hòstia! Quan estem a l'hora del partit s'ha d'estar a l'hora del partit. No de parlant aquí per res. Entesos? Vinga, de porter, qui posem? Tu vas jugar de porter? Si no pares ja estan 6, collons. Bueno, doncs ja està, doncs posa't allà, vinga. Bueno, companys, passo al que ha fet l'obra. Aquest és el que ha fotut el problema. Aquest, el Carles. El Carles era que ha fet el llibre. Bé, Carles. Què tal? Bona nit a tothom. Estem molt contents d'estar aquí. Volem donar les gràcies només començar el magatzem escolar per haver-nos permès estar aquí i haver-nos fet les coses tan fàcils per poder omplir. Després volem donar les gràcies a la família, als nostres col·laboradors, a tots els jugadors que ho han fet possible, que han estat molts i han dit les coses que el Jaume no ha estat capaç de dir-me. Ens han ensenyat com veureu al llibre, ens ensenyarà un altre punt de vista del Jaume. I bueno, només volia presentar-me 5 minuts, una petita xerrada. Em dic Carles Pons, soc l'autor d'aquest llibre. El Jaume em va donar l'oportunitat de fer-ho ja fa un any i poc més i va semblar que seria una cosa de qüestió de 6 mesos. Encara ja porto quasi 2 anys fent-lo. I bueno, el Jaume és una persona que té uns valors de motivació, de saber portar les persones que no es veuen a la televisió. El Jaume és una persona que és de molta cridòria, de moltes frases, la perlana, tothom la coneix, la calavera la pinta, no? La talla em faig monja, això és per lo que ens coneixem. Però el Jaume porta 39 anys, més tots els anys que ha estat de jugador, suportant vestuaris, suportant els problemes del vestuari que hi ha hagut, quan hi han faltat diners, quan els presidents feien figa, quan els jugadors feien figa, el Jaume era el que unia les persones. I llavors, fer aquest llibre ha estat una experiència que m'ha permès plasmar-ho i m'ha permès conèixer una persona que és especial en aquest món del futbol, en el futbol català. Jo sempre ho dic, aquest home hauria de ser el seleccionador de Catalunya. Soc el primer a fer
campanya. Jo li vaig dir, a mitja promoció, hauríem de fer... Jo li vaig dir a l'estiu, hauríem de fer una campanya, Jaume creixer i seleccionar a Catalunya. Em va dir, on vas, home, on vas? No ha anat endavant, però podia... Però saps per què no ha anat endavant? Sí. Per què? Perquè si jo fos seleccionador de Catalunya no els hi podria dir el que els hi dic. Entesos? I com que jo els hi canto la canya, d'on surten les pilotes que juguen els de tercera i segona B? De Lleida. D'on és el president de la catalana? De Lleida. Quin és l'únic àrbit que hi ha a primera divisió? Un! D'on és? De Lleida. Entesos? I com que jo li vull cantar la canya, no em donen ni els bons dies. Entesos? Hi porto amb ells federats des que tenia 10 anys. Segueix. Bueno, és difícil després d'això, però és el Jaume, geni figura. A vegades és difícil, el repte que suposava aquest llibre era convertir moments així, moments que el Jaume salta, en convertir en paper i que el lector pogués aconseguir llegir i sentir com si el Jaume se l'estigués. Per exemple, hi ha un capítol bastant interessant que és això, estem explicant la seva vida o les seves anècdotes. Expliqui moltes coses, que anem entre 3 i només n'hem vengut una. No expliqui gaire coses, I salta i explica la seva opinió de la segona divisió i tal, que és això. El Jaume també és una persona que està curtida en el futbol català i en veure des de la tercera regional fins als equips de primera divisió que s'han enfrontat amb els equips de segona B. Ho ha vist tot. Només per acabar, i deixar-vos ja, Sique i Jaume, volia agrair i felicitar el Sique per la seva paternitat. Gràcies, un aplaudiment, sisplau. Aquest ho té negre, a punta i 2. Ja li he dit que s'ha acabat el bròquil, perquè no veig, Passonada, figura't. Passa, Sique. Sí, soc de Lleida. Bueno, aviam, jo descobrir el Jaume no el descobriré. ¿Perdón? Estás falso las clases ya, ¿eh? Sí, bueno, si me quedo, es igual. Tengo el culito mullido ya. Que yo el Jaume no el descubriré, el que sí que demanaré, sisplau, Anita, vine per aquí. Vine. Perquè clar, tothom me pregunta, el Jaume és així o no és així a la realitat? Dic, no, el Jaume és així, sense trampa ni cartró, es fot nerviós, parla tal qual surt. I jo sempre he pensat que això ho fa perquè a casa està molt controlat. Anita, com és el Jaume a casa? Bueno, ¿cómo es que te digo? No, pero no es así, sí. Com és? Quan crida li dic, ei, Com se't va declarar el Jaume? a mi, Sí. Digue la veritat, si es va declarar tu a mi, home. La veritat, home. Va ser tu a mi, home. Va ser tu a mi, home. És veritat que sembla un tio d'armes tomar, però sempre, a cada frase que diu o a cada acció que fa, sempre te té a la boca. Fins i tot quan parlava, quan entrenava i els hi fotia bronques als jugadors, o ara fins i tot quan estem al programa de tele, sempre a la nit em truca i em diu, tu, que m'ha dit la Nita que hem cridat massa, O sigui, per tot surt la Nita. no té res més que fer. Aquí hi ha jugadors, aquí hi ha entrenadors que han estat amb mi, col·laborant amb mi, i saben sempre que jo deia, i saben sempre que jo deia, a tots els jugadors que es queixaven, i deia, hombre, mister, ¿por qué no juego? ¿Yo? Llama a mi mujer, coño, que es la cara aquí. I sempre no me'n sortia d'això. ¿Es verdad o no, serio? ¿Verdad o no, Juanjo? El Marc també estava amb mi. Bueno, que a mi m'ha dit el Jaume, com ho fotrem? Això has de venir perquè, ja, Jaume, que acabo de tenir bessons, que vam parir ahir. Dic, home, és una mica complicat escapar-me de la clínica. Al final m'he escapat, bàsicament, com tu amb la Nita, perquè la Patrícia m'ha dit, vegi que el Jaume s'ho mereix. Si la Patrícia m'ha dit que no hi vagi, no vinc. No saps, que aquí les dones són les que porten el pantaló. Això és claríssim. Però bueno, mai que tu mereixies. I m'ha dit, és que clar, si no vens,
què collons fotrem, com ho farem? He de tenir un guió, i dic, Jaume, però si el programa de tele te dona un guió i te'l passes pel forro dels ous. És un mentider, és un mentider. Si no segueixes ni una de les pautes que te dic. Un dia havíem de fer un... Perquè clar, el Jaume és veritat, és així, tu li dius, digues això, i no ho diu. Torna a dir, és una frase, Jaume, llegeix això, diu, i no ho fa. Jaume, digues aquesta... A mi no em toquis els collons, tu digues, de què vols que parli? De Florentino? Doncs parlo de Florentino. Però no li diguis, no li estructuris res perquè no ho aconseguiràs. I en aquest sentit el Carles sí que ha fet una bona feina perquè el que ha fet al llibre és escoltar el Jaume i explicar de manera estructurada, perquè la gent ho entengui, doncs una mica el pensament del Creixell, i quan te llegis el llibre és veritat que tens la sensació de que el llibre es creix ell. I això és un gran mèrit, per tant et felicito, Carles, per aconseguir això. Ha estat difícil. I el pròleg el vas fet tu. I el pròleg l'he fet jo. I la pàgina de dins... És un gran pròleg i us recomano que compreu el llibre només pel pròleg. I la pàgina de dins, no us equivoqueu, Aquell senyor no té pelull, l'Horacio, aquell senyor. Sí, mira, et demanaré que vingui l'Horacio que li vull fer una Horacio, Horacio, vente. Vente. Aquest senyor és el que va descobrir el Messi, el que va portar el Messi, no us equivoqueu, Ojo, el que passa que jo volia que em portés... Solo tienes que hacer una cosa, que Horacio salga aquí y diga unas palabras. Pues Horacio, tú. Yo poco tengo que decir, yo he venido aquí para escuchar a este fenómeno. Es un gran amigo, una persona a la que quiero muchísimo. Me ha enseñado mucho, he tenido muchas charlas con él, he tenido la gran fortuna de compartir muchos momentos con él y por eso estoy aquí, porque lo aprecio, lo quiero y lo quiero muchísimo de verdad. ¿Qué más puedo decir? ¿Puedes explicar la anécdota del pañuelo de Messi, que seguramente no te lo habrán preguntado nunca? Es la anécdota más repetida de la historia. Bueno, ese pañuelo existe, ¿no existe? Sí, hombre, claro que existe, lo tengo muy bien guardado y lo tengo además protocolarizado por Charly Bellac ante notario. Fue un 14 de diciembre del 2000, ahora se ha cumplido los 13 años, cuando en un restaurante Charly, ante la pregunta, bueno, Charly, o calla o falla, se acabó la historia, tenéis que decidir, porque desde septiembre que el Barça no decidía, ¿no? Y sacó, bueno, genio y figura, Charly coge una servilleta y escribe una especie de contrato que jurídicamente, lógicamente, era válido, ¿no? A su nombre, la fecha como director deportivo del Fútbol Club Barcelona y se comprometió a la contratación de una gimnasia. Eso existe. Está en una buena caja fuerte de recaudo allí porque era bueno con muchísimo cariño. No te equivocaste, No, que va. Porque este nos va a dar Copa, Champions y Liga cuando esté bien. Todos esos de Madrid que te han acabado con el Fortasec, verás tú. Ahora cuando vean al Valdés, al Messi, el domingo juega el Albert. Tenemos al Jordi en el otro lado. No pasa nada, hombre. Yo cuando me dicen algo, a callar. Si vamos a 5, chicos. Entonces a callar todos. Sí, pero es verdad lo que dices, Horacio, y vale la pena recordárselo a la gente o recalcarlo, porque detrás de esta fachada de hombre que grita hay un discurso que tiene solidez. Es decir, que muchas veces yo también lo digo, oye, que Jaume Creixell entiende mucho de fútbol, porque lleva mucho tiempo trabajando en esto. Bueno, no creo que no debo extenderme en este tema, tú lo acabas de decir y creo que aquí hay personas mucho más autorizadas que yo para decir lo que voy a decir. Yo he tenido charlas futbolísticas con Jaume y sinceramente me ha impresionado y tengo la gran fortuna de viajar por el mundo permanentemente hablando con cantidad de entrenadores y con cantidad de gente del fútbol y sinceramente yo le doy muchísimo, pero muchísimo las gracias a Jaume por haber mantenido las conversaciones que ha mantenido conmigo, no solamente humanamente hablando, sino futbolísticamente hablando, porque sabe un cojón. Muchas gracias. Bueno, mal que tú no eres presidente. Gracias. Él tiene 2 páginas en el libro que habla explicando un poco de temas. Bueno, i dit tot això, li dono la paraula al Jaume, jo crec que t'hauries d'aixecar aquí i fer com si estiguessis davant de la plantilla de la teva plantilla. Quant temps tenim? 2 hores o 3? Home, jo hauria de tornar d'aquí a una hora de l'hospital almenys per donar-li biberó al nen. Ara sí, de veritat, us dono les gràcies a tots per haver vingut avui. Collons, soc feliç, què voleu que us digui?
a la vejesa en 71 anys i que amb aquests nanos com aquests vagis pel carrer i et toquin i et diguin dona'm un bolígraf, he fet una foto, això t'omple el cor. Tot això ha sigut que va ser perquè un dia amb el senyor Gonzalo, que era el president del Mataró, vam anar al camp de l'Espanyol i ens van fotre un guindi de nassos, no l'Espanyol, no va tenir la tarda a l'àrbit. I aquell dia, que era els vols de Nadal, que no havíem entrenat perquè estàvem malalts i vam anar allà i guanyàvem 1-3, faltant 5 minuts, i vam perdre 4-3. I llavors va ser quan vaig escopir. I ho va veure la PM i això em va fer. Però jo crec, en aquest sentit, que he sigut una persona amb molta sort a la vida. Molta sort a la vida. Primera, perquè m'he sabut rodejar de col·laboradors meus que sabien més que jo de futbol. I llavors, al saber més que jo de futbol, tapaves tots els forats que tu tenies. El fotut és que tinguis un al costat teu, que estigui boig perquè et fotin al carrer per quedar-s'hi ell. Però quan tens gent que està amb tu i que t'estima i està amb tu, i treballen i saben de què va, això és molt important. Dic sort a la vida perquè jo vaig néixer amb una pilota sota el braç, perquè el meu pare hi era futbolista d'aquella època. I llavors, aleshores, vaig començar a entrenar, que tenia 6 o 7 anys, li vaig dir amb el vigilant que venia, el senyor Torres, que era molt alt i es pensaven que jo, el meu pare era baix, dèiem, collons, no serà fill del Torres aquest? Ho deia la gent, no va de broma. I li vaig dir, escolta, quan puc venir a entrenar? 39 anys, seguit sense parar. Llavors, com que això, que és el que més m'agrada a mi, ho he pogut fer fins al final vol dir que, esclar, s'acaba això, no? I s'acaba perquè el futbol ha canviat molt ara. Això també ho parlo al llibre, no? Llavors, amb això de la malatalla jo faig monja, m'ha sortit la manera de poder seguir dins del futbol. Dins del futbol què vol dir? Opinador. Jo no tinc la categoria que tenen els periodistes, jo sóc un opinador. Això hi ha dos vertents, que aprens molt, perquè jo em passo el dia amb les tertúlies per aprendre i amb la televisió amb les tertúlies per aprendre. I per cabrejar-me de vegades com poso la meseta. Llavors, què passa? Tot això m'ho ha donat Déu. I ara, què faria jo anant a jugar a la petxanga? Ai, al d'allò, com es diu allò? A la petanca. Que m'heu entès quan he dit petxanga? Pues no us enteu. Jo quan li deia a un jugador, li deia, tu tens de hacer como Michani. I diu aquest boig. ¿Quién era? Pues diu, el del Madrid. Llavors, he tingut la sort de poder fer tota la vida el que més m'ha agradat. Jo he tingut dues coses a la vida. La família, i després de la família que no em posin res més, que ha sigut el que és en si el futbol. L'estimo. Em casaria amb ell 300 vegades. Vull dir, si pogués tenir dues dones, una al futbol i l'altra a l'Anna. Ja ha tornat a sortir la nit. Que després a casa no veig. Llavors, tot això m'ha donat una felicitat a la meva vida terrible. I ara, al final, em ve aquest baranda i em diu, escolta, podríem fer un llibre. I dic, un llibre de què? Un TVO serà? Dic, no, un llibre. I llavors, aleshores, dic, fem un llibre. De vegades estava emprenyat i venia i deia, avui no tinc ganes de parlar. Entesos o no? Però hem fet un llibre. Hem fet un llibre que no és en si la veritat del futbol, perquè la veritat del futbol és molt difícil perquè si som 48 habitants, 48 milions d'habitants, hi ha 48 milions d'entrenadors aquí. Llavors cada un té la seva veritat, Jo aquí què intento explicar? El que he viscut en la meva vida del futbol, quan vaig començar, llavors ells tenen de fluixar una miqueta. Però jo que sóc opinador, jo li canto la canya, que fos. Jo vaig anar 5 vegades a Punto Pelota. Escolta, em van dir si volia anar més, i vaig dir, si jo vindré, però mai em baixaré els pantalons. Collons, ja no me'n crida més. Llavors, aleshores, així, això, no? I tot això m'ha donat la manera d'estar vinculat dins del futbol, ser feliç, i us dic una cosa, jo sempre deia que volia morir en un camp de futbol, i ara, com que ja no entreno, el que sí vull dir és que a mi m'agradaria morir parlant de futbol, que tardem, però m'agradaria de veritat morir parlant de futbol. Per mi és el més gran que hi ha. I he viscut molts equips, amb el Bo, jo era un entrenador que cansava molt, per exemple, amb el senyor Gonzalo, el Paco, jo vaig estar-hi amb 8 anys. Però jo quan estava 2 o 3 anys en un equip, els directius ja deien, aquest hem de fotre al carrer, que aquest no és, que no val per res, que aquí, que allà.
no tragaven. No hi ha cap president en tota la meva història que pugui dir aquest ha tragat. Perquè quan no m'agradava cantava la canya i me n'anava. Cantava la canya i me n'anava. Llavors per això jo era un entrenador que cansava. Però què passava? Que quan se n'anava el tonto, al cap de 3 o 4 anys, tornaven a venir a buscar-me. Deien, aquell que no en sabia gaire, però collons, no en sabia gaire, però cuidado. Jaume, I venien a tornar. si ho expliques tu no compraran el llibre. No! El llibre de quan sortíem tu i jo, ja venia que quan sortíem tu i jo de nit, però no ho diguis a ningú. Escolta, llavors, tot això ha sigut una cosa que m'ha fet molt feliç. I ara què voleu que us digui? Que estic feliç, estic content. Estic content i estic feliç. Però el que sí us dic una cosa, passi el que passi, mani qui mani, peti qui peti, diré el que penso. A qui li agradi, bé, i el que no, que es compri una calavera i li faci la ratlla al mig. Gràcies per haver vingut. De què va el llibre? Hi ha moltes anècdotes al llibre, per això és interessant, perquè al final és un llibre del Jaume Creixell, però és un llibre de futbol, i és interessant llegir-lo perquè... Què dius, Ivan? Ara vinc. Deixa'm fotre una mica de rotllo. Que és un llibre que òbviament explica la vida del Jaume Creixell, però al final és un llibre que d'alguna manera és una mica la història del futbol a Catalunya dels últims anys, perquè com ha dit el Carles, el Creixell ha estat 40 anys enganyant a presidents, això ho diu ell també. Per tant, és interessant i és un llibre que transcendeix la mateixa figura del Jaume Creixell i és divertit, primer perquè és fàcil de llegir, no és un llibre gens farragós, i és divertit perquè està ple d'anècdotes, està ple de curiositats, i jo crec que això és una de les coses més importants en un llibre, que tingui aspectes que la gent no sap i que tingui curiositats que siguin divertides. Per tant, recomano a tots que us el llegiu. I ara, si voleu, fem un torn de paraula. El pressi vol diable. Sí? Potser de Bruguera. I el senyor és el senyor Gonzalo, que ha sigut 8 anys president. Aviam, sisplau, com seria... Farem com una roda de premsa, val? Digueu el vostre nom i el mitjà al que representeu. Presidente en paro, com jo, entrenador en paro. Presidente en paro, exacte. Només volia dir una cosa per no ser... El Jaume és tot un personatge. El temps que jo vaig estar amb ell, que ell va estar al club, ho van passar molt bé, i només per resumir tot, vosaltres tots sabeu que en un club de futbol hi ha dos terminis, quan hi ha cèntim i quan no n'hi ha. I jo tinc que dir que m'he trobat en el club que jo presidia en les dues vessants, i el Jaume Creixell en tot moment, tant quan havia cèntim quan no havia, ha sigut sempre un gran professional. Això puc donar fe, només que això. Sí senyor, podeu comprovar, Ivan, és un home de bona vida. Aquesta me l'he trobat. El policarònim. No, jo només volia fer una cosa. Aquest és el que li fa aquests dos són els que revolucionen el camp del Barça quan fan les preguntes a tothom, Aquests dos. Diu si vols donar-li la copa. Vaig allà... No. És l'Ivan Sant Antoni del diari Esport. Bueno, només un comentari perquè una de les primeres experiències professionals que vaig tenir va ser el camp del Cerdanyola de Mataró. Jo fent de càmera de la TV de Mataró i amb el Jordi Rabassa, que bé coneixes, que estava allà fent de preguntes. I d'aquí, me'n recordaré tota la vida de tu, perquè crec que des d'aquell moment que ja posava una carrera de la taula, però fins ara que l'has parat, has seguit sent el mateix. I crec que això és el més gran que es pot dir d'una persona, no has canviat mai. I que les més grans, jo treballo a premsa i em fixo molt en el que és la fotografia. I de les millors fotos que he vist mai teves van ser quan vau guanyar la Copa Federació. Jo crec que això deu ser de les coses més grans que tu has viscut com a entrenador,
I simplement m'agradaria això, preguntar-te una mica què vas sentir aquells dies, com ho vas viure. Aquells dies, jo parlo sempre perquè com que parlo, aquí hi ha gent que hi era. Aquell dia, quan va acabar i va pitar l'àrbit, no, per què avui això jo? Sí? Va pitar l'àrbit, me'n vaig anar al vestuari. I vaig anar al vestuari a plorar, a treure tot l'estat de nervis que tenia sobre. I llavors em van venir a buscar i va ser... Mare? Sí, amb el Mataró. Vaig anar al vestuari i després van venir-me a buscar i va ser quan l'eterno president de la Federació Espanyola, que no el treuen ni amb aigua calenta, aquell em va donar la copa. Perquè sí, és veritat, home, què fot aquell de tants anys? Que deixin passar la joventut, home. Que la joventut té a ganar el poder i aquell encara està de president. Entesos? Doncs llavors vaig entrar, van donar-me la copa i va fer aquesta. Vaig ser un dia molt feliç per mi. I crec que per tu també ho va ser, Paco. Va ser un dia molt feliç. Hi ha una anècdota, si voleu la conti. Una anècdota important que no sé si te'n recorda. Voleu que la conti? I tanto! L'anècdota és que el president del Benidorm, ja te'n recordes, oi que sí? Perquè Jaume estava una mica que... A veure que aquesta gent són molt professionals. El Jaume sempre plorava, sempre. Primer plorava i després ja ho arreglava tot. I a veure què passa amb aquesta gent i tal. I jo vaig trucar al president del Benidorm. I li vaig dir, bueno, escolta'm, fem una cosa. Com que nosaltres som molt pobrets, que no tenim cèntims, i vosaltres no sé com esteu, a nosaltres ens interessa que en juguem la copa, esportivament, i diguéssim, el premi en metàl·lic, sumem lo del guanyador i lo del perdedor, partim per la meitat i la meitat per cadascú. I va dir el president del Benidorm, no, jo parlaré amb el jugador. Em truca i em diu, els jugadors han dit que no, que ells tenen molt bon equip i que guanyaran de carrer i tal i qual. Diu, bueno, vale. Vaig parlar amb el Jaume i li vaig dir, escolta Jaume, que aquesta gent va a totes, no et preocupis, que aquí nosaltres guanyarem segur i tal. I van anar el primer equip a Benidorm i a la primera part li van fotre un bany, te'n recordes? El Molina va estar fantàstic, l'Àngel fantàstic, i guanyaven 0-1. I a l'hora d'anar amb el Villar, que ell parlava, i a l'hora del piscolavi, del descans, em va dir el president del Benidorm, escolta'm, què fem? Fem el que tu vas dir o què? Tenia por i volia, diguéssim, arreglar el tema i partir. I jo en aquell moment li vaig dir, no, ara no, jo veig que nosaltres. I van perdre 2-1. Al final guanyaven 0-1 i van perdre 2-1. I aquí van marcar, que l'Àngel va marcar el 1-0 i al final van guanyar la Copa. Van guanyar la Copa i el premi en metàl·lic, evidentment. Ha explicat aquesta perquè no hi és el llibre, si no no l'has Però ja ho veieu. Un altre aspecte que val la pena destacar del llibre, ara que ho estava revisant, més enllà del text, són les fotografies, perquè n'hi ha algunes que són brutals. Es veu en una, per exemple, el Jaume Creixell amb el Pep Guardiola, un Creixell molt jove, amb cabell negre, imagineu-vos si era jove, amb una camisa de los Manolos, i un Pep Guardiola també molt jove, que també tenia cabell. I hi ha fotos, per exemple, del Creixell amb el Cruyff, de Creixell abraçat a Joan Gaspar, en fi, que val la pena l'àlbum fotogràfic que hi ha, si no tinc raó, perquè hi ha fotografies curioses. Hi ha algú més que vulgui dir alguna cosa? Presente. O no? No me sabe decir algo, por favor. No me compliques, A ver, por favor, usted, preséntese. Buenas noches. En calidad de oyente, porque soy consumidor de radio desde hace muchos años, os descubrí escuchando la radio. Aquí se ha destacado que has estado 40 años engañando a estos señores, que sí saben mucho de fútbol y tal. Y yo quiero decir una cosa que es por lo que más enganchas a la gente. Si te has dado cuenta, aquí hay 3 generaciones. 3 generaciones. Por ahí un bebé. Bueno, sí, por ahí hay una cuarta. 3 generaciones. Eso es dificilísimo, juntar en 3 generacions que te idolatren. Dic, doncs ho faré. I ho faré perquè crec que és un homenatge a un gran amic i que hi vaig estar molts anys amb ell. Entesos? Doncs vinga.
un momentet només. Crec que és la primera vegada a la vida que t'he sentit dir entesos sense el de papers al final. Entesos de papers. Ara sí. O entendido de papeles. No, què conya, entesos de papers. Bueno, i ara què? I ara què? Ara, escolta, el que vulgui bocadillo, que al costat hi ha un bar. No hi ha problema. Aquí, escolta, som pobrets. Però què has pogut estirar-te? T'has estirat? Bueno, doncs ara podem fer menjar alguna coseta i prendre un ponxe d'aquests. Sí, ho teniu, ara m'ho està dient ell, ho teniu allà darrere. Ojo el tema, el ponxe és de creixell. Afrodisíaco erótico sexual a ultrança. I hi ha una mica de menjar al top de la cara. Gràcies a tots per venir.